Senyores i senyors, després de la jornada de descans d'ahir, reprenem avui les transmissions dels finals d'etapa del Giro d'Itàlia, amb l'onzena etapa, amb sortida i arribada al Lido de Camaiore, un circuit anomenat Circuito de la Versilia, un circuit de 53 quilòmetres, al qual els corredors han de donar 3 voltes. Estan en aquests moments fent els últims quilòmetres de la segona volta, falten prop de 60 quilòmetres pel final d'aquesta etapa. Una etapa que ha començat amb sorpresa aquest matí, perquè 4 corredors, Vladimir Pulnikov, Marco Gili, Roberto Moretti i Thierry Laurent, han estat suspesos, han estat, per tant, exclosos del Giro d'Itàlia per haver donat una taxa d'hematòcrit a la sang superior al 50%. Això ja saben que vol dir, en la reglamentació actual, una suspensió de 15 dies sense llicència, fins que no puguin acreditar que aquesta taxa d'hematòcrit, de globus vermells a la sang, hagi baixat. De moment, doncs, 4 baixes, la més important de les quals, naturalment, la de Vladimir Pulnikov, al cap de files de l'equip Cross. Bé, parlarem d'aquest tema. De moment anem a situar com va la cursa. Hi ha una escapada des de fa força quilòmetres, una escapada de 13 corredors, no excessivament perillosos de cara a la classificació general. Aquí tenim aquests 13 corredors amb la presència d'un home del Kelme, Francisco Cabello. Mentre veiem ara aquest circuit, que, atenció, té aquest Colli di Pedona, que només puntua pel Gran Premi de la Muntanya a la tercera volta, però que sembla que és més dur del que podia semblar en un principi, pel fet que no puntués en les dues primeres voltes. Sembla que és un port qualificat de tercera categoria, només en el tercer passatge, insistim, però sembla que és força més dur i podria provocar fins i tot alguna sorpresa important, tenint en compte que està situat a només 19 quilòmetres per la línia d'arribada. Anem ja ràpidament amb la composició d'aquest grup de 13 escapats, que, com dèiem, compten amb la presència del corredor del Kelme, Francisco Cabello. Els altres 12 són Misaglia, Baronti, Volpi, Cristiano Frattini, Massimo Codenzana, Bettini, Werner, Fincato, De Pauli, Calcaterra, Bateroni i Celestino. El millor situat de tots ells en la classificació general és Volpi, Alberto Volpi, que curiosament amb 12 giros d'Itàlia és el participant que més vegades ha disputat el giro de tots els que prenen part en aquesta 80a edició de la Corsa Rosa. Alberto Volpi, doncs, el podríem dir el més veterà del giro, no per edat, sinó perquè és el que més vegades l'ha corregut, està, doncs, ficat en aquesta escapada de 13 homes que ha començat ja en la primera volta d'aquestes 3 voltes amb un circuit de 53 quilòmetres amb sortida i arribada a Lido di Camaiore, concretament a la província de Lucca. Hem de dir que el giro s'ha traslladat al nord després de les primeres etapes. Bé, va començar a Venècia, va anar baixant per tota la península fins que va arribar al sud de tot, concretament a Taranto, on hi va haver l'última etapa, la d'abans d'ahir. A partir d'aleshores, els corredors es van traslladar en avió des de Brindisi fins al nord, fins a Pisa, i avui, després de tenir ahir una jornada de descans, disputen aquesta 11a etapa, una mica peculiar, doncs, amb aquest circuit de 53 quilòmetres, al qual donen 3 voltes amb sortida i arribada al Lido di Camaiore. En imatge, el líder, Pavel Tonkov, que, com veuen, ha posat davant tots els seus companys d'equip, tots els seus gregaris, mentre veiem ara Mario Cipollini, que avui porta un culot d'un altre color, possiblement per intentar fer joc amb el color de la malla Chiclamino, el mallot de color morat de líder de la classificació per punts. Avui Cipollini podria intentar la seva 5a victòria, però caldrà veure com pot passar aquest port de tercera categoria situat a 19 quilòmetres de l'arribada, el Colle di Pedona. Mentre veiem ara que el grup d'escapats és sota la pancarta de l'últim quilòmetre, però recordem que és l'últim quilòmetre de la segona volta. És a dir, que quan passin per la línia d'arribada els faltaran 53 quilòmetres, 54 en aquests moments pel final de l'etapa. Sabem la presència a l'interior d'aquest grup, del corredor del Kelme, recordem que és Francisco Cabello, un Kelme, un equip Kelme que ha d'intentar precisament això, col·locar homes a les escapades, perquè l'únic objectiu que li queda en aquest giro és intentar guanyar una etapa, després de la mala sort que ha tingut amb corredors com Domínguez
o com Hernán Buenahora. Per guanyar etapes, el Kelme compta amb la possibilitat d'Àngel Edo en els sprints i també la possibilitat d'alguna escapada com aquesta que pugui arribar a fructificar. Veurem quina és la diferència entre aquests 13 homes i el gran grup quan passin ara sota la pancarta d'arribada. L'última referència que teníem era pràcticament de 3 minuts. És a dir, que és una diferència que es pot reduir perfectament amb aquests 53 quilòmetres que falten en aquests moments pel final de l'etapa. Hem sentit la campana i ja estarem pendents del pas del gran grup encapçalat pels homes del Mapei per veure si la diferència ha disminuït o ha augmentat encara en aquesta última referència. Aquest és De Pauli, un dels corredors que formen part d'aquesta escapada. Sí, Stefano Finesso, de l'equip Rosmari, acaba de sortir ara del gran grup. De Pauli és el seu company a l'escapada. Daniele De Pauli, número 143, aquest és el 146, per tant es tracta de Stefano Finesso, que acaba de provar sort, acaba de saltar del grup principal. Esperarem a veure que passin sota la pancarta d'arribada per comprovar quina és la diferència dels escapats i aleshores els explicarem una mica millor què ha passat amb aquest tema dels quatre corredors suspesos, quatre corredors que no han pogut prendre la sortida aquest migdia per disputar aquesta etapa, una etapa curta, només de 159 quilòmetres i que, com hem pogut veure en el perfil, té una única dificultat, el Colli di Pedona, de tercera categoria, i només de tercera categoria en l'última volta. 3:35, ha augmentat la diferència, però veurem quina és aquesta diferència sota la pancarta d'arribada. Acaba aquesta temptativa de Finesso. I, per tant, ara el gran grup que continua la persecució dels escapats. Els equips que tinguin la intenció de mirar de guanyar aquesta etapa i no tinguin ningú al davant hauran de començar a augmentar el ritme perquè la diferència ha anat pujant i ja supera els 3 minuts i mig. Vegin que encara els queda una mica més d'un quilòmetre per completar aquesta segona volta. I ja fa molta estona que els 13 escapats han passat sota la pancarta d'arribada. De fet, si la diferència continua augmentant o triga molt a reduir-se, l'escapada pot ser perfectament bona, perquè precisament el fet que hi hagi aquest port tan a prop de la línia d'arribada fa que els sprinters no ho tinguin molt clar avui per saber si podran arribar davant o no. Mentre veiem que ara és tot l'equip del Cantina Tolo qui s'ha posat al davant. Dèiem, doncs, que el fet que els sprinters no tinguin molt clar si aquest coll de tercera el podran superar o no entre les primeres unitats farà que els equips dels velocistes no treballin gaire per tirar a terra l'escapada d'aquests 13 corredors si veuen que les possibilitats de reduir la diferència són mínimes, com així sembla en aquests moments, perquè sembla que ha anat augmentant força aquesta diferència. L'equip Cantina Tolo, amb pràcticament les seves unitats al capdavant, és un equip modest que no ha aconseguit avui provocar ningú a l'escapada i que, per tant, ara està treballant per intentar reduir la diferència que supera els 3 minuts i mig. Veurem ara la continuació oficial de la diferència. 3:34. Més o menys com havíem calculat. 3 minuts, 34 segons. La diferència entre Missaglia, Baronti, Volpi, Cristiano Frattini, Cabello, Podenzana, Bettini, Werner, Fincato, De Pauli, Calcaterra, Bateroni i Celestino. Avantatge de 3:34 a falta de 53 quilòmetres per al final. Pot ser una etapa curiosa perquè, com a mínim, es pot mantenir l'emoció durant molta estona. És força possible que aquesta escapada pugui ser la bona. Mentre veiem Alessandro Baronti de l'Àsics, els relleus de moment continuen constants entre aquests escapats. Ara el qui l'agafa és Marco Fincato del Rosloto,
I veurem què passa al darrere, quina és l'actitud ara doncs, dels equips que no tenen ningú aquí al davant i que poden tenir oportunitats de guanyar aquesta curiosa etapa, etapa del Circuito de la Versilia, a Lido de Dicamaiore. Mentre veiem ara Calcaterra de l'equip Saeco. Bé, els explicarem ara una mica millor què és el que ha passat aquest matí. Atenció, que hi ha una caiguda. I atenció, perquè el corredor està completament immòbil a la carretera. Pot ser una caiguda greu. És un corredor de l'MG. Magli Fitxo. No veiem encara, lògicament, de què es tracta. I atenció, perquè el veiem immòbil completament damunt del Stefano Casagrande. Stefano Casagrande de l'equip MG. Esperem que no sigui res greu, però el veiem completament immòbil sobre la carretera. No fa gens de bona pinta la situació d'aquest corredor, que sembla que ha perdut els sentits. Veurem si podem veure la repetició de com ha anat aquesta caiguda. Això creiem que ha estat una bossa d'avituallament que s'ha enganxat a la roda de la bicicleta del corredor. Això ha estat un seguríssim, perquè fixin que és un lloc completament recte, completament ample. Ha estat una caiguda, sens dubte, provocada per les bosses d'avituallament que es deu haver enredat a la roda del corredor i li ha provocat la caiguda. Continua immòbil el corredor. Ara sembla que l'hem vist que es mou. No fa massa bona pinta, de moment, aquesta imatge d'Stefano Casagrande. Aquest corredor que no s'ha de confondre amb Stefano Casagrande. Bé, sembla que ha recuperat el coneixement. Mou els braços. Ara mou també la... Intenta moure la cama. La caiguda pot haver estat força greu, però sembla que com a mínim veiem que ha recuperat el coneixement Stefano Casagrande. Són perilloses les bosses d'avituallament, són molt perilloses. No és pas la primera vegada que passa una cosa semblant. Assistida, però el més important és que hem pogut veure ja clarament com el corredor reaccionava després de veure'l completament immòbil durant molts instants sobre la carretera. Insistim que es tracta d'Stefano Casagrande, el qual no cal confondre amb Stefano Casagrande, hi ha només una lletra de diferència, és un corredor que no té res a veure. Stefano Casagrande és un corredor que va passar professional l'any passat en les files d'aquest mateix equip, nascut a Borgo Valsugano el 23 de març de 1973. Aquí tenim la repetició de la imatge. Vegin aquesta bossa d'avituallament, que és la que deu haver provocat la caiguda. Probablement ha picat amb el cap a terra. Ara li han immobilitzat el coll, el clatell, per si hi ha algun problema cervical. Però com a mínim el corredor està ja conscient. El corredor està conscient. Li hem vist moure les cames i els braços. I per tant, doncs, sembla que afortunadament no serà tan greu com havíem temut en un primer moment, quan veiem el corredor completament immòbil sobre la carretera. Stefano Casagrande, un corredor de 24 anys, que va passar professional l'any passat i va aconseguir una victòria d'etapa a la París-Nissa. Mentre veiem que la diferència dels escapats ha baixat a 3-10. Recordem perfectament quan va guanyar l'etapa de la París-Nissa, perquè hi va haver una certa confusió amb el seu nom, perquè semblava que es tractava de Stefano Casagrande, corredor ja més conegut, i no, aleshores ens vam adonar que era un neoprofessional que es deia Stefano Casagrande i que no tenia res a veure, naturalment, amb els germans Stefano, Francesco i Filippo Casagrande. Bé, esperarem si tenim notícies de com pot evolucionar Stefano Casagrande mentre tornem a veure imatges del grup dels escapats, que ha perdut una mica el seu avantatge. Veiem que també estan aprofitant aquests moments per menjar.
Doncs com dèiem, passa moltes vegades això en els avituallaments, els corredors agafen la bossa que els donen els auxiliars dels equips, se la pengen al coll, amb una gran habilitat van buidant el contingut de la bossa, van posant a les butxaques del mallot els aliments que els han donat i aleshores normalment llencen la bossa. I al llançar la bossa és quan a vegades, a causa del vent, la bossa pot enredar-se, es pot ficar a la roda de la bicicleta d'un altre corredor i pot passar el que ha passat fa uns instants. Aquesta caiguda d'Stefano Casagrande, que esperem que no revesteixi més gravetat. Mentre veiem ara en imatge el líder de la general i el líder de la regularitat, Tonkov i Cipollini, a l'interior del gran grup. Bé, anàvem a explicar-los, quan hem vist la caiguda de Casagrande, el que ha passat aquest matí. Ja saben que amb la nova reglamentació, en qualsevol moment durant una cursa per etapes, els corredors poden ser sotmesos a una anàlisi de sang per detectar el nivell d'hematòcrit, és a dir, el percentatge de glòbuls vermells que tenen a la sang. Això es fa per intentar erradicar el consum d'EPO, aquesta substància que teòricament beneficiava molt els corredors, però que és molt perillosa per la seva salut. Aleshores, la manera de detectar l'EPO és impossible, però en canvi, com que una de les conseqüències de l'EPO és que pugen moltíssim els glòbuls vermells, cosa que afavoreix l'oxigenació de la sang, es va determinar que el corredor que tingués més d'un 50% d'hematòcrit a la sang, això no podia ser una cosa normal, sinó que havia de ser per algun ús d'algun producte prohibit. En qualsevol cas, al no poder-se detectar aquest producte, el corredor no pot ser sancionat per doping. Atenció, perquè no es tracta d'una sanció per doping, simplement es tracta de treure la llicència durant 15 dies perquè es considera que té una taxa d'hematòcrit perillosa i, per tant, en 15 dies el corredor ha de tornar a demostrar al cap de 15 dies que ha baixat aquesta taxa del 50% i aleshores li tornen la llicència. Per aquest motiu, Claudio Chiappucci no està participant en el Giro perquè en la Volta a Romandia va donar el 51%, no arribava ben bé 51, era 50,170, una cosa així, % de glòbuls vermells. Li van retirar la llicència i no va poder participar en el Giro. La setmana passada, en el següent anàlisi, ja va donar una taxa inferior al 50% i des d'ahir Claudio Chiappucci està participant al Midi Libre. Avui, doncs, aquest matí, segons la reglamentació, evidentment les anàlisis s'han de fer en dejú. A les 7 del matí, sense avisar, s'han presentat a l'hotel on hi havia els equips Cross, Festina i Escrinho, membres de l'equip mèdic de la Unió Ciclista Internacional. Han donat una llista de 19 corredors, han avisat aquests 19 corredors i a les 7 del matí se'ls ha fet les anàlisis. D'aquests 19, n'hi ha hagut 15 que han donat una taxa inferior al 50%, per tant, cap problema, però 4 tenien més del 50%. Es tractava de 3 corredors del Cross, Vladimir Pulnikov, Marco Gili i Roberto Moretti, i un del Festina, el veterà Thierry Laurent. Aquests 4 corredors, per tant, immediatament han estat fets fora del Giro d'Itàlia, estaran sense llicència durant 15 dies, i per tant, doncs, evidentment, hi ha hagut el natural rebombori de sempre en aquests casos. El responsable de l'equip Cross ha comentat que mai havien passat aquests corredors de 47% en els controls que els feia el propi equip. De fet, els equips fan periòdicament també ells mateixos controls i, segons sembla, fins i tot les especials condicions del moment poden influir en que aquesta taxa pugui variar. Però, segons els responsables de l'equip Cross, estaven molt estranyats perquè mai no havien passat aquests corredors de 47%. Sigui com sigui, avui passaven de 50 i, per tant, juntament amb el corredor del Festina, Thierry Laurent, han estat fets fora del Giro d'Itàlia. Hi ha hagut al marge d'aquells 4 una altra baixa a la sortida de l'etapa d'avui, concretament Hermano Brignoli, que no va acabar a caure l'etapa d'abans d'ahir, va aconseguir acabar, però després se li va detectar que tenia una clavícula trencada. Per tant, Brignoli no ha pres la sortida d'avui. Avui són 5 baixes en relació amb els corredors que van acabar l'última etapa, que eren 158. Per tant, avui han sortit 153 corredors. Ara en queden 152 després de la caiguda de Casagrande. 152 corredors que estan disputant la tercera i última volta a aquest circuit de 53 quilòmetres de l'onzena etapa del Giro. Sortida i arribada a Lido di Camaiore. Recordem que l'etapa, ja en la primera volta, s'ha format un grup de 13 corredors amb la presència d'un home del Kelme, Francesc Cabello, juntament amb Missalla, Baronti,
Volpi, Cristiano Frattini, Lorenzana, Bettini, Werner, Fincato, De Pauli, Calcaterra, Bateroni i Celestino. El seu avantatge màxim ha estat de 3 minuts i 34 segons i l'última referència ens indicava que ja només tenien 3 minuts i 10 segons. El grup d'escapats, que sembla que ara va més tranquil, com si comencessin ja a desconfiar de les possibilitats d'èxit d'aquesta escapada. Passant el relleu, el dorsal 128, concretament Jürgen Werner, alemany de l'equip Refin, i immediatament Andrea Bateroni. I aquest és el dorsal 132, el corredor italià de l'equip Rosloto, Marco Fincato. Ara Mirko Celestino. Sembla que els relleus tornen a ser ja amb més decisió. Aquest és Alessandro Baronti. Immediatament darrere Baronti entra Paolo Bettini. Veurem si veiem també entrar el relleus Cabello. Aquest és Alberto Volpi, el més veterà de tots. Veurem si continuen amb aquesta imatge des de la moto i podem veure si Cabello entra també al relleu, suposem que sí. Aquí tenim els noms: Bisaglia, Baronti, Volpi, Frattini, Cabello, Podenzana, Bettini, Werner, Fincato, De Pauli, Calcaterra, Bateroni i Celestino. No hem vist de moment Francis Cabello entrar en el relleu, hem vist que faltaven més de 40 km per l'arribada. Suposem però que sí que deu col·laborar amb els seus companys Francis Cabello, no té cap motiu per no fer-ho, al contrari, Cabello, com els altres, li interessa que aquesta escapada pugui ser bona, perquè així tindria opcions d'intentar guanyar l'etapa. De fet, la victòria més important en l'historial de Cabello, que és una etapa del Tour, la va guanyar així, formant part primerament d'un grup d'escapats i després marxant tot sol. Una etapa del Tour que acabava a Anglaterra. Acabava i començava, evidentment no van pas passar el canal de la mànega els corredors de la bicicleta. Va ser aquell any que el Tour va disputar dues etapes a territori britànic, una de les quals va ser guanyades per Francis Cabello, aquest corredor del Kelme que figura en el grup d'escapats. Pot ser avui una bona oportunitat perquè el Kelme intenti guanyar per fi aquesta etapa que se li resisteix després de les desgràcies que ha tingut fins ara en aquesta edició del Giro. No ha estat de sort el Kelme amb les caigudes i de moment tampoc no ha estat de sort Angeledo en els sprints. El màxim que ha aconseguit és una tercera posició. Sprints dominats gairebé tots, tots menys un, per Mario Cipollini, un home que amb la seva victòria en l'última etapa va aconseguir igualar el nombre de victòries de Miquel Poblet, gran sprinter català que en les seves 6 participacions en el Giro va aconseguir guanyar 20 etapes. Déu-n'hi-do, passa per ser el millor sprinter de la història del Giro, fins que ara Cipollini ha aconseguit igualar-li aquestes 20 victòries. Ho va fer a l'etapa abans d'ahir, mentre veiem ara darrere del corredor del Rosloto la presència de Francisco Cabello, aquí el poden veure. Dèiem que Cipollini, amb la victòria abans d'ahir, va aconseguir igualar a 20 amb Miquel Poblet i probablement Cipollini aconseguirà superar aquesta marca de 20, si no avui, en la resta d'etapes planes que queden en aquesta edició del Giro. Veiem que s'ha mogut ara aquest grup d'escapats. Intenta marxar el corredor de l'Àsics, que era Alessandro Baronti. Cabello, la primera posició, s'ha estirat el grup i suposem que ara en aquesta última volta començaran a atacar-se entre ells, perquè passa el mateix que ha passat en altres etapes. Aquest grup d'escapats és massa nombrós
i per tenir opcions de victòria a tots els interessa reduir al màxim possible aquest grupet. Aèria del gran grup que de moment continua tenint a les primeres posicions els corredors del Cantinatolo. No deixa de ser sorprenent que aquest modest equip Cantinatolo, que no té massa opcions ni evidentment amb l'arribada massiva ni pel fet que hi hagi avui aquest port de tercera categoria a 19 quilòmetres de l'arribada, però en fi, no tenen ningú a l'escapada i possiblement doncs per tant els interessi a veure si es poden atrapar els de davant per provar aleshores sort amb alguna altra escapada. Ho tenen però força complicat perquè ja a partir d'aquest moment falta tan poc per l'arribada que serà difícil que puguin prosperar altres escapades. Si bé avui les especials característiques d'aquesta etapa amb aquest port de tercera categoria a 19 quilòmetres de l'arribada pot passar qualsevol cosa. Els hem dit abans que era un port més dur del que semblava en principi quan hem analitzat les característiques de l'etapa d'avui, el perfil, al veure que es donaven 3 voltes a aquest circuit de 53 quilòmetres i que només aquest coll, anomenat Colli di Pedona, puntuava en la tercera i última volta i només de tercera categoria, ens feia pensar que es tractava de la típica pujadeta sense massa importància, però que el fet de passar-la 3 vegades havia decidit l'organització a atorgar-li la categoria de tercera pel Gran Premi de la Muntanya. Però en canvi sembla ser que és més complicat del que podia semblar així a primer cop d'ull, quan veiem que la diferència ha baixat ara a 2,42. I diem això perquè, per exemple, tenim notícies que Àngel Edo, el corredor de l'equip Kelme, ahir aprofitant la jornada de descans, evidentment tots els equips van anar a veure com era aquest portet, si més no perquè està situat tan a prop de la línia d'arribada, i sembla ser que van quedar sorpresos i segons ha comentat Àngel Edo, fins i tot amb el 21 tenia problemes per pujar-lo. És a dir, que sembla alguna cosa més que un port de tercera categoria. A més, són 5 quilòmetres de pujada i insistim que Edo amb el 21 tenia problemes per pujar aquest coll. A més, la carretera és molt estreta en els primers trams del descens. Veu que el primer quilòmetre de la baixada només permet amb prou feines la presència d'un sol cotxe. És a dir, que si es trenca el grup en la pujada d'aquest portet, el descens pot ser complicat perquè es pugui produir una neutralització i en qualsevol cas és complicat, és difícil que els velocistes, que els sprinters puguin arribar al davant al Lido di Camaiore. Abans però, evidentment, abans de pensar que els sprinters puguin o no tenir opcions de victòria en l'etapa d'avui, caldrà que atrapin aquest grupet de 13 unitats, entre les quals hi ha aquest home que ha passat ara, Àngel Francis Cabello. Evidentment Àngel Edo no és Francis Cabello, corredor andalús de l'equip Kelme, que ha aconseguit avui entrar a l'escapada, en principi de moment bona del dia d'avui, tot i que ha començat ja a reduir-se la diferència després de la feina que està fent curiosament l'equip Cantinatolo, que o treballa per les ordres d'algun altre o no s'acaba d'entendre ben bé què fa l'equip Cantinatolo, l'equip que en les seves files no té en principi cap corredor que pugui aspirar a gran cosa. Recordem que en l'equip Cantinatolo hi ha Paolo Balotti, Alessandro Pozzi, Germano Pierdomenico, Uwe Peskel, Martín Bastilla, Massimiliano Gentili, Andrea Dolci, Lorenzo Di Silvestro, Marco Antonio Di Renzo i Andrea Paluan. No sembla en teoria doncs que hagi de ser l'equip més interessat en neutralitzar aquesta escapada, si no és perquè està col·laborant amb algun altre equip, o potser perquè té un home prou ràpid com és l'eslové Bastilla, que s'està ficant en els sprints, i que potser pensa que avui ell podrà superar millor que els Cipollini i companyia aquest port de tercera categoria, el Colli di Pedona, i que pot tenir una possibilitat de guanyar l'etapa. Si no és per això, doncs no hi trobem cap altra explicació a la feina que està fent l'equip Cantinatolo, que ha pres el relleu dels Mapei en la persecució d'aquest grup d'escapats. Grup d'escapats que, recordem, està format per Missaglia, que és teòricament l'home més ràpid d'aquests. Missaglia, Baronti, Volpi, Fratini, Cristiano, no Francesco. Podenzana, Bettini, Werner, Fincato, De Paoli, Calcaterra, Batteroni, Celestino i, evidentment, Francis Cabello.
quan hem vist que es troben ja al centre de la població de Pietrasanta. Han deixat doncs ja al darrere Fortere i Marmí i són ara a Pietrasanta a 14 metres sobre el nivell del mar i a partir d'ara començaran a pujar, s'acostaran a Camaiora i començaran a pujar al coll de Pedona, coll di Pedona, a 315 metres. És a dir, són pocs, és poc desnivell, però insistim que segons ens han comunicat sembla que és una mica més complicat del que podria semblar en un principi aquest coll di Pedona. ...2.35, la diferència va baixant, però encara és marge més que suficient perquè aquests corredors intentin jugar-se la victòria d'etapa. Pensin que a Pietrasanta falten només 32,8 quilòmetres pel final de l'etapa i la diferència, creiem que si aconsegueixen coronar el coll de Pedona amb més d'un minut d'avantatge, ho tenen molt bé perquè algun d'aquests 13 corredors del davant pugui guanyar aquesta etapa, perquè faltaran només 19,2 quilòmetres, la majoria dels quals en descens fins a Lido di Camaiore. Els corredors han passat fa uns moments per Forte dei Marmi, una població que recordem que anys enrere havia estat final d'etapa. I aquí tenim ara ja el gran grup, també pels carrers de Pietrasanta. De Pietrasanta aniran cap a Camaiore i a Camaiore començaran ja l'ascensió al Colle di Pedona, una ascensió de 5,8 quilòmetres puntuable de tercera categoria en aquest tercer passatge. Veurem com és doncs aquest coll, coll en el qual sens dubte hi ha d'haver intents d'escapada entre aquests 13 corredors, perquè excepte Missatlla, que és un home ràpid a l'esprint, els altres 12 no creiem pas que els interessi gaire arribar tots junts a Lido di Camaiore. Missatlla, Baronti, Volpi, Frattini, Cabello, Podenzana, Bettini, Werner, Fincato, De Pauli, Calcaterra, Batteroni i Celestino. Ara tanca precisament Francisco Cabello, el ciclista de la Zubia, nascut el 25 de maig del 1969. El 20 de maig, és a dir que durant el Giro ha estat el seu aniversari, ha fet 28 anys Francis Cabello, en la tercera jornada del Giro, que va començar el dia 17, ell és nascut el dia 20. Per tant, en la quarta etapa del Giro va ser l'aniversari de Francisco Cabello, un home que va passar professional l'any 1990, sempre ha estat a les files de l'equip Kelme. L'any 92 va aconseguir la primera victòria en guanyar el Memorial Manuel Galera, fins que l'any 94 va saltar la fama en guanyar l'etapa del Tour que comentàvem abans en territori britànic. Després, l'any 95, va guanyar dues etapes a la Volta a Mallorca i l'any passat, l'any 96, va aconseguir la victòria absoluta, a més de dues etapes també a la Volta a Mallorca i una etapa a la Volta a la Rioja. Va ser 14è a la París-Niça, 94è a la Vuelta i el 102 al Tour de França. Són els trets fonamentals de l'historial professional de Francisco Cabello, el corredor nascut a la Zubia, l'any 69, i que avui, de moment, té opcions de mirar de guanyar aquesta etapa perquè és en aquest grupet d'escapats. En qualsevol cas, hi hauria d'haver algun trencament d'aquest grupet perquè si es presenten tots 13, l'home que tindrà més trumfos per guanyar l'etapa serà Gabriele Missatlla, que per historial, per palmarès, és teòricament l'home més ràpid, el principal velocista dels 13 escapats. Mentre del gran grup veiem que continua aquest control, aquests dos corredors de l'equip Cantina Tolo en les primeres posicions, els equips dels sprinters que no acaben de decidir-se entrar a ajudar perquè no saben ben bé si l'ascensió al Colle di Pedona serà excessivament dura per als seus velocistes. Així ho sembla per les paraules, pels comentaris que va fer Àngel Edo després de veure-hi el port, però caldrà veure què passa, perquè de fet el fet que els corredors hagin passat ja dues vegades per aquest coll, suposem que els permetrà ja haver vist molt millor si és una etapa per sprinters o no. En principi, semblaria que no. L'únic sprinter que
que pot tenir opcions de guanyar avui l'etapa és aquest, Gabriel de Misalla, perquè figura en el grup d'escapats. Passa de Maronti, després també veiem que hi ha el corredor de l'equip Mercatone 1, Massimo Pollenzana, un dels més veterans, i també insistim en la presència d'Alberto Volpi, que és l'home de tots els que participen en aquesta edició del Giro que ha corregut més vegades la volta italiana. Es tracta d'Alberto Volpi, dorsal 50, que té 12 giros correguts i que en aquests moments és el millor de tots els escapats a la classificació general, si bé sense opcions d'arribar gaire amunt. Està ara en el lloc 32, a 8 minuts i 38 segons de Pavel Tonkov. Pavel Tonkov, que sembla que un dia més tindrà una jornada tranquil·la, tot i que en aquesta ascensió de tercera al coll de Pedona haurà de controlar, haurà de vigilar de prop els seus més directes adversaris, que en principi són Luc Leblanc i Ivan Gotti, com a mínim pel que s'ha vist fins ara en les 10 etapes anteriors disputades en aquest Giro. Imatges novament del grup d'escapats, que continua encara entenent-se força bé, rellevant i esperant el moment en què, suposem que serà en l'ascensió, el coll de Pedona, quan començaran, quan s'intensificaran els atacs. És precisament Alberto Volpi, de l'equip Bàtic, com dèiem, el més beneficiat de cara a la general d'aquesta escapada, però suposem que això és simple anècdota. El que està en aquests moments en el cap d'aquests 13 corredors és a veure quina estratègia han de seguir per mirar de guanyar l'etapa, perquè a Volpi suposem que li és exactament igual si el 32 o si el 28 de la general. No és aquesta la seva guerra. La seva guerra en aquests moments, com la de tots els altres membres d'aquesta escapada, és intentar guanyar aquesta etapa. Quan veiem que hi ha canvis en el gran grup, sembla que ara ha passat l'equip Polti al davant. L'equip Polti, que sembla que és el que ara vol prendre la responsabilitat de la persecució, substituint el Cantina. El Polti és l'equip de Luc Leblanc. Si doncs que no estiguin intentant preparar alguna cosa de cara a aquesta ascensió al Colli di Pedona de tercera categoria. Vegin com és el Polti, el que comença a ocupar les primeres posicions. També sembla per la part esquerra que apareixen els homes de l'Aki i per la dreta els del Saeco. És a dir, doncs, perquè no tenen encara molt clar si els sprinters podran superar o no aquest cordet de tercera. Veiem el grup d'escapats que s'està dirigint ja precisament al coll, al peu d'aquest coll de Pedona, concretament a la població de Camaiore. A 30 metres sobre el nivell del mar hi hauran de pujar fins a 315. Menys, doncs, de 300 metres de desnivell no és, evidentment, cap cosa, però sembla que hi ha alguna rampeta força complicada de cara a que els velocistes puguin mantenir el ritme. Tot dependrà, naturalment, de com es pugi aquest port, de si hi ha atacs o no hi ha atacs. Si hi ha atacs de gent important, sens dubte es trencarà el gran grup, i aleshores, amb un descens estret i només de 19 quilòmetres, possiblement els sprinters tinguin dificultats per arribar al davant. Si es puja amb més tranquil·litat, poden tenir més opcions, més possibilitats, però mentre hi hagi l'escapada al davant, sembla, doncs, que darrere es continuaran en ràpid. Ara l'equip Polti, doncs, que està, com poden veure, ha augmentat força la velocitat. Creiem que van força més de pressa aquests homes del Polti que els del Cantina Tolo. Polti, que recordem, és l'equip de Luc Leblanc, i és l'equip on hi ha també Axel Merckx, Rossano Brasi, Enrico Cassani, Mirko Celestino, que està al davant en els escapats, Mirko Crepaldi, Mirko Gualdi, Giuseppe Guerini, Sergei Uchakov i Fabio Sacchi. I també atenció, perquè els mapeis han posat al davant, portant, vegin, molt ben col·locat Pavel Tonkov. Suposem que Tonkov ha vist aquí algun moviment estrany amb la presència de tot el Polti al davant.
intuint possiblement algun atac futur de Leblanc en l'ascensió, i per tant vegin com Tonkov s'ha situat pràcticament ja al davant de tot, controlant perfectament Luc Leblanc, no fos cas que Leblanc volgués atacar en aquest port de tercera. Aquesta acceleració, quan veiem que falten ara 25 km per l'arribada, aquesta acceleració provocada per l'estratègia, per les maniobres de l'equip Polti i de l'equip Mapei, els equips de Leblanc i de Tonkov, ha fet reduir notablement l'avantatge, la diferència dels 13 escapats. Diferència que ja només és d'un minut i 35 segons. Vegin com ha baixat pràcticament un minut de cop. Només pel fet que l'equip Polti ha posat al davant a tots els seus homes, i vegin com ara ja són els Mapei, que han col·locat perfectament Tonkov. Vegin com Tonkov ocupa ara la cinquena posició, i pràcticament només corredors del Mapei i de la Polti en les primeres posicions. Veurem si podem presenciar doncs una lluita, un espectacle bonic en aquest port, encara que només sigui de tercera categoria, quan ara passen homes de l'Aki al davant, darrere de l'Aki veiem els del Refin. Comencen doncs a haver-hi aquí molts equips interessats en atrapar els escapats, que comencen a tenir-ho complicat. Parlàvem d'un avantatge d'un minutet al port de muntanya per tenir possibilitats d'arribar, però pel que estem veient aquest minutet no el tindran gairebé ni al peu del port. Ja pràcticament han de ser-hi. Ara s'està rodant molt, molt ràpidament al darrere. Hem vist encara molt ben col·locat encara Cipollini. I atenció, perquè començarà ja d'un moment a l'altre l'ascensió, aquest Colli di Pedona. Comencen aquests moments, hem deixat ja enrere els escapats de la població de Camaiore. I sens dubte que ara hi haurà intents d'escapada entre aquests homes, i sobretot quan els diguin que ja només tenen menys d'un minut i mig d'avantatge respecte al gran grup, és a dir, que veuran que és gairebé, és molt difícil que puguin arribar tots junts, i sens dubte hi haurà d'haver atacs. Veurem qui és el primer que es decideix. Són 5 quilòmetres, 800 metres d'ascensió, no excessivament dura, però que té alguna rampa de prop del 10%. Veiem que del gran grup intentava saltar un home, però ràpidament ja ha tornat a la disciplina. 1,18 només. 1,18 és la diferència que hi ha exactament al peu del port del Colli di Pedona, de tercera categoria. Aquí ho tenen, 5.800 metres amb un desnivell de 285. I al davant Fincato, que accelera la marxa. A la roda Fincato Missaglia, el més interessat en que aquesta escapada sigui la bona, perquè és l'home més ràpid de tots. Atenció, perquè ara és Podenzana qui intenta el primer atac, o com a mínim una acceleració forta. Pot ser una etapa bonica, d'aquests 13 corredors buscant la victòria d'etapa. Vegin que el pendent mitjà no arriba al 5%. Veurem si ens diuen quin és el pendent màxim. No sabem el pendent màxim, però per les paraules d'Edo, que comentava que amb un 21 no en tenia prou, hem de creure que hi ha alguna rampa, per curta que sigui almenys, que tingui un 10%, com a mínim, de desnivell. Massimo Podenzan està ara portant el ritme d'aquesta ascensió, però de moment atac, atac, el que es diu atac en sec, no n'hi ha hagut cap. Vegin que estan pujant forts, saben que un cop coronin aquest port serà ja tot baixada fins a l'arribada, 19 quilòmetres fins a la línia d'arribada, pràcticament de baixada, i que per tant s'hi poden coronar, encara que sigui un avantatge inferior al minut, poden tenir alguna possibilitat de guanyar l'etapa. Cabello continua aguantant de moment el ritme, aquestes estrebades que hi ha hagut, quan, atenció, Podenzana, que sembla que vol tornar a provar. Torna a forçar la màquina Podenzana, també ara el corredor de l'MG. Comencen a perdre contacte corredors d'aquest grup, mentre Paolo Bettini és el que aconsegueix marxar. Bettini se'n va, i pel darrere estan perdent contacte ja alguns dels corredors que formaven aquest grup de 13. De moment Cabello aguantava, veurem després de l'atac de Bettini,
Missatge que arriba, molt bé el comportament de l'esprinter Missatge. A veure si Cabello continua, sí, allà el veiem, Cabello continua en el grupet, que com poden veure ja no és de 13, s'han quedat ja els primers corredors. I Missatge, que està fent un gran esforç per continuar aquí endavant, perquè sap que si arriba amb un grupet reduït, la seva punta de velocitat li pot donar l'etapa. Cabello amb algun problema, però mantenint-se de moment encara amb aquest grupet. I aquí imatges del gran grup, de moment compacte. Veurem si hi ha algun atac d'homes importants. Evidentment és el Mapei i l'equip que ha de controlar la situació, intentant portar un ritme que li vagi bé a Tonkov. Tonkov molt ben situat. I a la roda de Tonkov Leblanc. És a dir que els dos grans adversaris, els dos grans favorits d'aquest giro, s'estan vigilant constantment, pendent màxim del 7%, veiem ara. Ens estranya, doncs, que això no es pugui pujar amb un 21, com comentava Edo. Però, evidentment, tot depèn del ritme en què es pugi. Tornem al davant, torna a provar-ho Bettini. I sempre la roda de Bettini, Missatge. Missatge que sap que ha d'arribar, ha d'aguantar aquí com sigui, en aquests 5 quilòmetres d'ascensió, patint al màxim, perquè després ho pot tenir fàcil a l'arribada. Molt bé Missatge, està aguantant molt bé Gabriele Missatge, els atacs de Bettini. Aquí tenim Missatge. I atenció, perquè ara sí que sembla que se'n van aquests dos homes, Bettini i Missatge. Se'l veu molt bé Gabriele Missatge, un dels homes ràpids de l'equip Mapei, habitual llançador d'esborada, però que també té victòries en el seu historial. Corredor professional des del 95. Missatge i Bettini, doncs, al davant. Veurem el forat que han fet. Atenció, perquè veiem que s'ha quedat definitivament Cabello. Ja aquí veiem Podenzana, més el corredor de l'Escrinyo, dorsal 166. El corredor de l'Escrinyo, que era Andrea Bateroni. Bateroni i Podenzana, doncs, estan arribant on hi ha Bettini i Missatge. Quedaran, per tant, 4 homes al davant dels 13 que formaven aquest grup. Deuen faltar un parell de quilòmetres per coronar aquest portet de tercera. De moment, veurem, és interessant ara que ens mostrin aquesta imatge del darrere del gran grup, grup que comença a atrapar ja algun dels membres de l'escapada. Concretament Werner. Dèiem que era interessant la moto del darrere per veure què passa amb els sprinters, si es queden o no. És a dir, si poden aguantar el ritme, si podem encara pensar en algun, en la possibilitat de l'arribada massiva o no. Quan veiem que s'han ajuntat ja els 4 homes, Bettini, Missatge, Bateroni i Podenzana. Veurem si ara que sembla que han parat una mica, si pot arribar també Francis Cabello, el corredor del Kelme. Molt bé Missatge, que ha controlat en tot moment, sense prendre la iniciativa, però sempre posant-se a roda de l'home que atacava, perquè teòricament, sobre el paper, és el principal beneficiat per aquesta escapada. Però atenció, perquè el gran grup no és gaire lluny, hem pogut veure com ja començava a atrapar els primers membres d'aquesta escapada de 13 que s'han quedat en aquesta ascensió, i per tant doncs no poden encara cantar victòria aquests 4 corredors. Tancant el grup, Massimo Podenzana, i aquí Cipollini, que evidentment s'ha quedat Cipollini, s'ha quedat també Bruno Cenghialta, s'ha quedat també Marco Milesi. En qualsevol cas, no va encara gaire lluny Cipollini. Però vaja, sembla que els velocistes, almenys Cipollini, ho tindrà fumut, ho tindrà complicat per intentar guanyar l'etapa d'avui, perquè aquest port és massa a prop de la línia d'arribada. Recordem que quan coronin aquest port quedaran 19 quilòmetres 200 metres de baixada, perquè coronen el port a 315 metres,
i l'arribada a Lido de Camaiore és a nivell del mar, a 2 metres sobre el nivell del mar, és a dir, que han de baixar 315 metres en aquests 19 quilòmetres finals. Serà ja complicat, doncs, per Cipollini poder tornar al davant, quan ara torna a provar-ho Bettini, el corredor de l'MG que més actiu s'està... el corredor que s'està mostrant més actiu d'aquests escapats. Paolo Bettini, sempre missatlla a la roda, una mica més enrere Batteroni i Podenzana, i no veiem aparèixer ni Cabello ni cap dels altres membres del grup d'escapats. 19 quilòmetres per a l'arribada, poc més d'un quilòmetre per coronar aquest port. Han tornat a fer una mica de forat Bettini i missatlla, veiem al fons Batteroni i Podenzana, i de moment no apareix ningú més per allà al fons. Missatlla que aguanta tots els atacs i que, per tant, en aquests moments s'està erigint probablement en el gran favorit per guanyar aquesta etapa. Seria la seva primera victòria d'etapa en el Giro, perquè, tot i que, insistim, és un corredor prou ràpid, no acostuma a tenir prou velocitat com per guanyar els sprints massius a gent com Cipollini, com Leoni. És, podríem dir, un sprinter de segona línia, que a més en el seu equip té altres homes ràpids, com Esborada, com Esprug. 500 metres per coronar aquest port, 500 metres, vegin que és estret a la carretera, doncs en el descens passa el mateix, i això pot perjudicar molt els corredors que vulguin reagrupar-se en el descens cap a Lido di Camaiore. Un final d'aquesta 11a etapa del Giro d'Itàlia 1997. Últims metres d'ascensió per aquests dos homes. Missatlla que mira enrere. Sempre Bettini, Paolo Bettini de l'MG al davant. Vegem el gran públic que hi ha, gran quantitat de públic situat en aquests últims metres de l'ascensió, aplaudint els corredors Bettini i Missatlla. Els dos homes del grup de 13 que més millor han superat aquesta ascensió. 100 metres al final. 75, i ja veurem la pancarta d'aquest Gran Premi de la Muntanya, puntuable de tercera categoria, i és increïble que aquest port no hagi puntuat en els altres dos passos anteriors. Continuem sense entendre clarament el criteri de l'organització del Giro. Veiem que la diferència amb els altres dos no és gaire gran, suposem que s'ajuntaran tots quatre, doncs. Veiem que el criteri en què es posen els ports de muntanya no és massa clar en aquest Giro. Mentre tornen homes de l'equip Cantinatolo a les primeres posicions, no hi ha hagut, pel que es veu, doncs, atacs entre la gent important, no s'ha mogut ni Tonkov ni Leblanc. De fet, és difícil que amb aquest port s'haguessin pogut sorprendre. La diferència no serà gaire gran sota la pancarta, però veurem si pot ser o no suficient perquè es juguin la victòria d'etapa als quatre corredors que van al davant: Bettini, Missatlla, Batteroni i Podenzana. Veiem aquest corredor Cantinatolo, Vanessa Faustini, bé, no hem pogut veure bé, però bé, en qualsevol cas, diferència mínima, i el gran grup que coronarà estiradíssim, però compacte, aquest coll de Pedona, de tercera categoria. Vegi que estan ja en els últims metres, i caldria veure si haguéssim tenir l'oportunitat de veure els sprinters si estan cedint gaire temps o no, però creiem que per l'orografia, per les característiques d'aquest descens, serà molt, molt, molt complicat, molt complicat, que els velocistes puguin arribar al davant. Vegin que 1-0-9, la diferència entre el grup de cap i el grup de la Malla Rosa, sembla, doncs, que la victòria d'etapa està entre Bettini, Missatlla, Batteroni i Podenzana, i aquí els tenim, i probablement encara algun altre dels corredors que formava part de l'escapada i que no han estat encara agafats pel gran grup. No hem vist el pas de tots sota la pancarta, però, sens dubte, entre aquest 1-0-9 que hi havia entre els quatre primers i el grup principal, entremig, hi havia d'haver encara algun altre dels membres
de 13 inicialment. Alguns no, alguns els hem vist com els agafava el gran grup, però d'altres, com per exemple Cabello, ha d'estancar intercalat entre aquests quatre homes i el gran grup. Per tant, hi ha marge suficient encara perquè aquest grup de quatre es pugui ampliar. Atenció, perquè ha tingut un problema Bettini. Curiosament, mirin com s'ha enfadat, ha llançat la bicicleta Bettini. L'ha llançat a l'entrada d'una casa, que no en tenen cap culpa, pobra gent. Però Bettini, realment, després d'haver fet tot el gasto, tots els atacs en l'ascensió al port, vegin com ha tingut una avaria en el descens i amb quina ràbia ha llançat la bicicleta, perquè ara sí que veu que ja no tindrà opcions de guanyar l'etapa. No sabem si ens podran oferir la repetició del moment, però ha estat realment curiós com Bettini agafava la bicicleta i la llançava a l'entrada d'una casa. Immediatament el cotxe d'equip però s'ha aturat i li podrà donar una altra bicicleta, però ja ho tindrà més complicat per atrapar el grup del davant. Vegin el rosari de corredors en aquest descens vertiginós de 19 quilòmetres que els ha de portar a Lido di Camaiore, on es decidirà el vencedor de l'onzena etapa del Giro. Aquí tenim ara els tres homes que s'han quedat sols al davant per l'avaria de Bettini. Es tracta, recordem-ho, de Missaglia, Bateroni i Podenzana. Qui més trumfos té per guanyar l'etapa, naturalment, aquest home que tanca ara el grupet, Gabriele Missaglia. Han de baixar fins al nivell del mar des d'aquesta altitud de 315 metres que tenia aquest Colli di Pedona de tercera categoria. Baixen a gran velocitat i, per tant, avui l'etapa acabarà força més d'hora del que estava previst. Molt abans de les 5 de la tarda tindrem ja un desenllaç d'aquesta etapa. Vegin el moment. Aquest és el moment en què s'ha donat Bettini, que ha punxat una roda. Paolo Bettini, vegin com s'atura. I veurem si veiem el gest que fa amb la bicicleta, efectivament, la llença cap a aquesta entrada d'una casa. Molt enfadat, perquè realment Bettini amb aquesta avaria ha perdut totes les opcions que tenia de guanyar l'etapa. I era, recordem, el corredor que havia atacat en l'ascensió al port, el que més havia treballat buscant marxar en solitari. Se li ha enganxat a la seva roda Missaglia. Després han arribat aquests altres dos homes, Bateroni i Podenzana. I de moment no veiem que es reincorpori ningú més. Pancarta de 15. Ens ha semblat veure la pancarta de 15 quilòmetres per a l'arribada. Han baixat, per tant, ja 4 quilòmetres. Aquests tres escapats, la velocitat ara, aquí hi havia un revolt, per tant, era baixa, però vegin com va augmentant a mesura que hi ha la recta, aquí hi ha un altre revolt. No és un descens com per anar a velocitats gaire vertiginoses, perquè hi ha molts revolts, és força sinuosa la carretera. Ara Missaglia al davant, a la seva roda Bateroni, tancant el grupet Podenzana. Veurem si arriba algun altre corredor del grup de 13, fa estona que no els hem vist. I fa estona també que no tenim imatges del gran grup, que deu baixar completament estirat. I aquí tenim doncs els tres corredors que de moment sembla que són els que tenen més possibilitats de guanyar aquesta etapa. Bé, el que ha fet, el gest que ha fet Bettini és comprensible, el de llançar la bicicleta, però no és massa intel·ligent, perquè possiblement havia d'haver tingut el cap més fred, anar traient ja la roda per facilitar el canvi, i encara hagués tingut potser possibilitats i temps d'atrapar una altra vegada aquests tres homes en aquest descens. Mentre que amb el gest que ha fet de llançar la bicicleta, donant-ho ja tot per perdut, sens dubte ha perdut molt més temps a l'hora de canviar la bicicleta i de reintegrar-se a la marxa. Probablement amb el cap una mica més fred, Bettini hauria pogut conservar encara opcions d'arribar en aquest grupet d'escapats. De tota manera, de moment no veiem que arribi ningú més dels corredors que els venien al darrere. Ara tenim un pla aeri i veiem, bé, si aquells d'allà al davant no han de ser els primers, no poden ser els primers perquè portarien massa poc avantatge amb el gran grup. Deuen ser membres de l'escapada, membres del grup de 13, que són a punt de ser agafats pel gran grup. Vegin com el grup baixa estiradíssim, pràcticament en fila índia, fila d'un, perquè la carretera és molt estreta i plena de revolts. I aquí tenim a través de la moto. Atenció, perquè ha arribat ja un home, ha arribat un altre, ja són quatre. Concretament es tracta de l'home del Polti que anava en el grup, l'home del Polti que era Celestino, Mirko Celestino,
Mirko Celestino, que acaba d'atrapar els homes que anaven al davant. I això referma el que estàvem dient abans, de Bettini. Bettini no havia d'haver fet el que ha fet, havia d'haver mantingut el cap fred, facilitar la màxima velocitat possible a l'hora de fer el canvi de roda, i hauria tingut encara possibilitats de tornar a entrar en el grupet d'escapats, com ho ha fet Celestino, que anava molt més endarrere que ell. Aquí tenen ja inclòs Celestino en la llista d'aquests escapats. Si Celestino ha aconseguit contactar amb Bateroni, Podenzana i Misalla, també ho hauria pogut tornar a fer Bettini si no hagués estat tan impetuós i no hagués llançat la bicicleta a l'entrada d'una casa. Bé, ja tenim doncs quatre candidats a la victòria d'etapa. Esperem que encara en pugui arribar algun altre. Potser Cabello no va gaire lluny. De fet, Cabello faltaven un parell de quilòmetres per acabar l'ascensió i encara se'l veia bastant a prop quan ha atacat Bettini i ha anat a la seva roda Misalla. Sembla que ara ha acabat el tram ja de més pendent del descens i possiblement doncs en aquests últims quilòmetres més plans de l'etapa puguin entrar encara altres corredors en aquest grupet de 4. La carta suposem que és la de 10 quilòmetres. 1:24, hem vist l'avantatge. Ha augmentat, doncs, en el descens. De fet, és normal. Un descens tan sinuós amb carretera tan estreta sempre va més ràpid un grupet reduït que un gran grup. Per aquest motiu, doncs, continuem pensant que alguns dels homes del grup de 13 que han quedat endarrerits en l'ascensió poden encara arribar al grup del davant. Veiem allà al davant un home, més endavant un altre grup de 3 o 4. I el gran grup completament estirat fent aquestes esses. Aquesta carretera tan revirada que ha de portar els corredors a Lido di Camaiore. Recordem que són a la província de Lucca, al nord d'Itàlia, després d'un trasllat de 900 quilòmetres en avió que van fer els corredors després de l'etapa d'abans d'ahir. Veiem que les possibilitats ja de victòria dels homes que van en el gran grup són completament nul·les. Un avantatge de 1:24 és, creiem, suficient perquè els escapats es puguin jugar la victòria d'etapa. El que sí que encara pot ser és que aquest grupet que ara és de 4 pugui ser de més a l'hora de l'esprint. Veurem si Cabello té temps o no d'arribar novament al grup del davant. Aquí tenim els homes del Mapei en les primeres posicions del gran grup. Veiem la malla rosa de Tonkov, molt ben situat. Un Tonkov que un dia més ha passat l'etapa sense problemes. I com diuen, qui dies passa, anys empeny. És a dir, com més etapes passen d'aquestes, més a prop té la seva segona victòria en el Giro. Tot i que sap que li queda el més dur, les etapes de muntanya, que començaran ja a partir del pròxim cap de setmana. Veiem els escapats. Comencen a desconfiar els uns dels altres, es van mirant. Veurem si això, a 10 quilòmetres de l'arribada, afavoreix que altres corredors s'incorporin a aquest grupet. Aquest és Misalla. El Mapei, que en teoria, en aquests moments, si s'hagués de fer un pronòstic sobre els escapats, aquí té més possibilitats de guanyar l'etapa, sens dubte, Misalla se'ls emportaria a tots. Aquest és Mirko Celestino, l'últim que ha arribat en el grupet. Aquest és el veterà Massimo Podenzana, que pot intentar aprofitar la seva experiència. Un home que ha estat campió d'Itàlia dues vegades. I vegin com ara al darrere són els homes de l'equip Brechalat, els que proven el salt, en Mariano Piccoli, el rei de la muntanya, amb un company d'equip. Acaben de saltar en aquests moments. Són Sgambelluri i Piccoli, els dos homes que acaben de saltar ara, però que en principi no han de tenir massa opcions d'arribar al davant de tot. És una escapada una mica absurda, sense massa possibilitats.
mentre aquests homes continuen doncs amb les seves opcions intactes. De moment, 4. Missatge, però que vegi com no s'amaga pas pel fet de ser més ràpid que els 4, sinó que col·labora amb els seus companys en els relleus. Aquest és Mirko Celestino. Pren el relleu Batteroni de l'equip Scrigno. I ara serà Massimo Podenzana, el veterà corredor del Mercatone 1. Mentre al darrere vegin com ja l'escapada de Piccoli i Sgambelluri és a punt d'acabar. Una escapada que no tenia massa sentit. Aquests són alguns dels corredors escapats d'abans. Veiem Volpi, estan a punt de ser agafats pel gran grup. No hi havia encara aquí Cabello. Suposem que Cabello ha d'estar... En principi pensem que Cabello ha d'estar més a prop dels 4 de davant que no pas del gran grup. Ha acabat aquest intent. I atenció, perquè Cipollini és davant, eh? Cipollini, un cop acabat el descens, ha aconseguit remuntar posicions. El que passa és que ho tindrà complicat, perquè l'escapada del davant continua tenint més d'un minut i falta ja molt poc pel desenllaç de l'etapa. Veurem si ara, sembla que sí, que els homes del Saeco volen començar a col·laborar al davant per mirar de retallar la diferència. Deuen estar pendents que algú els faciliti la referència exacta que hi ha entre els escapats. Però atenció, perquè Cipollini ha aconseguit arribar al davant. Aquest que veiem ara era Baronti, un altre dels supervivents que quedaven de l'escapada i que és a punt de ser agafat pel gran grup. Estem encara pendents de saber què ha passat amb Cabello. No l'hem vist pas que l'atrapés el gran grup quan ataca ara un altre home de la Breixalat. No hem vist Cabello fa molta estona, però estem convençuts que ha d'estar més a prop dels 4 escapats que del gran grup. Ha atacat un altre home de la Breixalat. La roda ha saltat un altre del Refin. I aquestes estrabades poden reduir notablement la diferència dels escapats, que en principi hauria de ser suficient com perquè es juguessin la victòria d'etapa, perquè era una diferència superior al minut. Veiem que és Andrea Patuelli de l'Amore Evita juntament amb el corredor de l'equip Breixalat, Marco Velo, els que havien saltat del gran grup. Aquí tenim, a veure si a través de l'helicòpter tornem ara al grup del davant, encara amb 4. Podenzana al davant, a la seva roda Batteroni, Celestino i tancant ara Gabriele Missaglia. Els 4 homes que són cap de cursa, que tenen 1:22 sobre el grup de la malla rosa i de la malla Chiclamino. Per tant, doncs sembla que aquest grup no els pot atrapar, però sí que els podria atrapar encara algun altre. Vegin un grupet de 4, entre els quals hi ha d'haver Cabello, segur. Hi ha un altre quartet, doncs, darrere dels 4 primers. Amb possibilitats, doncs, encara que es faci un grup de 8 abans de l'arribada. I amb opcions, doncs, de victòria encara pel corredor del Kelme, Francis Cabello. Allà al fons veiem una pancarta de 5 quilòmetres, suposem, 6 quilòmetres. 6 quilòmetres per a l'arribada. I encara tot per vendre. Aquest és el grup on hi ha Cabello, vegin el corredor del Kelme, que pràcticament ja tenen els de davant. Atenció, doncs, perquè hi pot haver un grup de 8 i al darrere el gran grup molt estirat i anant, evidentment, ara més ràpid que els de davant. El que passa és que probablement els falti terreny per atrapar-los. Amb la presència, com hem vist, de Cipollini, per tant, suposem que de tots els velocistes, tots els sprinters al davant. Si l'etapa tingués 5 o 6 quilòmetres més, gairebé podríem pronosticar una altra volata, un altre sprint massiu. Però creiem que hi ha marge suficient pels escapats com perquè puguin guanyar l'etapa. Algun dels escapats, sigui Missaglia, Batteroni, Podenzano, Celestino o algun dels 4 que venen al darrere, entre ells Francisco Cabello, poden tenir opcions de guanyar aquesta etapa. 11a etapa del Giro, que acaba Lido di Camaiore. Mentre al darrere continuen els intents, ara un home del Refin
Sembla que no deben saber la diferencia que hay al davant. Pensan que encara tienen ocasión. Sembla que era Puttini. No, el 124, Elio Aggiano. Ahora rápidamente a la carrera de Aggiano salta un hombre de l'Escrinyo y también un hombre de la Polti. La cursa completamente trancada. Y veurem qué pasa al davant. Aquí tenemos el grupo de 4 a 5 kilómetros de la arribada. Celestino al davant a la seva roda Podenzana. Apareix per aquí Visalla. Y falta Bateroni. Aquí el tenim. Y molt a prop, hi ha d'haver 4 homes més. Un d'ells, Francisco Cabello del Kelme. Aquí els tenim. Cabello amb Cristiano Frattini, amb Fincato. Y l'altre, d'aquesta manera, és molt difícil de veure. Frattini, Cabello, Fincato. Y atención, porque ahora ataca Misalla. A la roda de Misalla, Bateroni. Después también Podenzana y tancant Celestino. 1.28 sobre el grupo principal, es decir, que de volata res de res, esprint massiu no n'hi haurà avui. Y el vencedor será un d'aquests homes. Curiosamente Misalla, tot i que en teoría sería el más rápido, ha intentado atacar. Ha intentado sorprendre. Vegin com Celestino té problemes per retornar al davant. No així Podenzana, el batarà Podenzana. Me sembla que podrà tornar a agafar la roda de Bateroni i Misalla. Efectivament, Podenzana amb la seva experiència. I aquí tenim els altres 4 amb la presència de Cabello. La diferència és molt... Vegin com Cabello els diu que tirin, que cometin el ritme, que encara els poden atrapar. Són Cabello, Cristiano Frattini, Fincato y De Pauli. Vegin allà al fons els altres 4. Encara alguna opció, doncs, per Cabello, mentre que el gran grup completament estirat ho té ja força més difícil perquè està gairebé a 1 minut i mig d'aquests homes. Misalla, Bateroni, Podenzana, i veurem si Celestino ha aconseguit agafar la roda o no. Atenció, perquè ara vol atacar Podenzana per la banda dreta. Massimo Podenzana, el veterà excampió d'Itàlia, que intenta sorprendre. Misalla, que s'adona que l'home de davant és un home prou experimentat i decideix també augmentar el ritme. Serà un final molt bonic. Podenzana sap que si vol guanyar l'etapa ho ha de fer així, ha d'atacar abans. No és un home ràpid, és un home veterà amb experiència, però no és un home ràpid. Però és un corredor que ha aconseguit guanyar 2 vegades el campionat d'Itàlia. Vegin la diferència visual. Ara ataca, evidentment, el que faltava, Bateroni. Sempre Misalla saltant a tots els atacs. Ara Podenzana probablement acusi l'esforç, tot i que sembla que encara aconsegueix mantenir-se aquí. El que ha quedat ja més endarrerit és Celestino, que era a punt de ser agafat per Frattini, Cabello, Di Pauli i Fincato. Vegin aquí el grupet de 4 a baix, entremig Celestino tot sol i al davant aquests 3 homes, els que tenen més opcions de guanyar l'etapa. Ho torna a provar Podenzana i Misalla, que agafa la seva roda ràpidament. Si arriben tots 3, guanyarà Misalla, gairebé segur. Falten 2 quilòmetres, ara ho prova novament Bateroni. De fet, Misalla és el més ràpid, però si ha de saltar, com ho està fent a tots els atacs, pot arribar molt cremat al final. Final espectacular, amb 3 candidats a la victòria d'etapa, els 3 últims supervivents d'una escapada que inicialment era de 13, i torna a atacar Massimo Podenzana, i Misalla a la seva roda. Es va repetint la història, cada vegada que ataca Podenzana, Misalla a roda. Quan ataca Bateroni, Misalla a roda. Misalla sap que és ràpid a l'esprint. Mira ara enrere per comprovar on és l'altre membre del grup de 4, que era Celestino, i mentrestant, completament aliens a aquesta lluita que hi ha al davant, el Pavel Tonkov i la resta de corredors estan ja a punt de completar una altra etapa sense problemes per les seves aspiracions. I ara Misalla al davant, controlant perfectament la situació, prenent el relleu Bateroni,
I allà al fons veiem ja la pancarta de l'últim quilòmetre. Un quilòmetre d'aquests moments, tots els trumfos, tots els números per guanyar l'etapa per Gabriele Missaglia, quan Podenzana fa un últim i desesperat intent. Podenzana sap que no és ràpid i ha d'intentar fer forat abans, però és molt difícil, és pràcticament impossible desempallegar-se d'aquests corredors. Vegin al fons la presència de Celestino, que no ha acabat de tornar en el grupet de 3, darrere el grup de Cabello, que tampoc haurà aconseguit atrapar els escapats. I allà al fons de tot ja veiem el gran grup. Vegin com ara els escapats estan... Vegin com ara... Atenció, perquè Celestino ha arribat del darrere, els ha atrapat i ataca. Tornen a ser 4, doncs. Fent pràcticament l'últim revolt, Celestino, Missaglia, Batteroni i Podenzana. 4 corredors italians buscant la victòria d'etapa. I ara veuran aparèixer allà al darrere l'altre grupet de 4 amb la presència de Cabello, que evidentment ja no tindrà possibilitats d'atrapar aquests 4. Atenció, perquè Celestino, que semblava mort, ha aconseguit retornar en aquest grupet. Torna a provar-ho ara Podenzana. Cap a la banda esquerra, a la dreta de les imatges. Missaglia, que ho vol controlar tot. Ara Celestino al davant, ataca també Batteroni. I ara sí que arriba el moment ja de l'esprint. Missaglia, Batteroni, Missaglia, Missaglia, Batteroni, Missaglia, Missaglia. Creiem que serà Missaglia. Efectivament, s'ha complert el pronòstic. Missaglia, Batteroni, Celestino i Podenzana. Missaglia ha confirmat el pronòstic, ha estat doncs el vencedor d'aquesta etapa, el corredor Mapei. Vegin que està cansat però contentíssim per la victòria. Gabriele Missaglia ha aconseguit, bé, tampoc calia que fes aquestes botifarres, però ha aconseguit respondre tots els atacs i finalment ha imposat la seva velocitat. Aquí tenim el gran grup, abans arribarà el quartet amb la presència de Cabello. I aquí tenim l'esprint ja sense cap transcendència del gran grup, perquè serà un sprint per la novena posició, és a dir, que només hi entraran, suposem, els corredors que lluiten per la classificació per punts i que els interessa doncs més una novena posició que no pas una quinzena. Veiem precisament Cipollini en aquestes primeres posicions. Per la banda esquerra de les imatges poden veure perfectament Cipollini, que aconseguirà la novena posició. Cipollini davant de Magnusson. Hem vist també entre Edo. El que no hem vist és l'arribada del grupet de 4 amb Cabello, és a dir, que no podem dir en aquest moment si Cabello ha estat 5è, 6è, 7è o 8è de l'etapa. El que sí que sabem, els 4 primers, Gabriele Missaglia, el vencedor, segon Batteroni, tercer Celestino, quart Podenzana, i sabem que el 9è ha estat Cipollini. Entremig han entrat 4 homes més, un d'ells un home del Kelme, Francisco Cabello. Així doncs, el vencedor, recordem-ho, Gabriele Missaglia. Suposem que tindrem immediatament una repetició de l'esprint. Aquí la tenim, l'home del Mapei. Era, ja ho sabien tots, el més ràpid dels 4. I, per tant, ha confirmat el pronòstic Gabriele Missaglia, el corredor de l'equip Mapei. Vegin com treu la llengua. I aquí ja aixeca els braços i celebra la seva primera victòria en el Giro, un corredor que va passar professional l'any 95 a les files del Brescialat. L'any passat defensava l'equip San Marco primer i el Panaria després, i aquest any ha fitxat per l'equip Mapei. Un home que és un bon sprinter, però que fins ara no tenia victòries en el seu historial. Avui la primera per Gabriele Missaglia. Una etapa amb un final bonic, però totalment intranscendent pel que fa a la classificació general, que continuarà un dia més encapçalada per Pavel Tonkov davant de Luc Leblanc. I amb la imatge del vencedor de l'etapa, Gabriele Missaglia, ens acomiadarem per avui recordant-los abans com és l'etapa de demà. Una etapa curiosa, una etapa entre l'Espezia i Varazze, de 212 quilòmetres de recorregut, però que té dos ports puntuables pel Gran Premi de la Muntanya. I atenció, perquè l'últim, el Monte Beigua, està situat en el quilòmetre 190, és a dir, només a 22 quilòmetres de l'arribada, i és un port de segona categoria. Un port, doncs, que pot ser força perjudicial pels interessos dels velocistes. Ens acomiadem fins a demà. Moltes gràcies, doncs, per la seva atenció i fins la transmissió de demà.